Per fer l'obertura institucional, donem pas, sisplau, a l'honorable conseller de la Unió Europea i Acció Exterior, Jaume Duch. Un aplaudiment. Moltes gràcies, Gina. Molt bon dia a tothom, autoritats, secretari d'Estado, ambaixador, col·legues del departament, amics i amigues. Bon dia a tothom. És un honor donar-vos la benvinguda aquí, als MedCat Days 2026, les jornades mediterrànies de Catalunya o a Catalunya, que arriben avui a la seva 7a edició i que s'han consolidat ja, penso, com un espai de trobada i de referència per actors de les dues ribes de la Mediterrània, amb la voluntat de debatre reptes comuns. És un gran plaer comptar amb el secretari d'Estat, que ja ens va acompanyar a la cimera euromediterrània de regions del novembre, en el marc dels 30 anys del procés de Barcelona, també amb el nou secretari general de la Unió per la Mediterrània, demà, de la seva adjunta avui, moltes gràcies també per la seva presència, amb la Comissió Europea i amb tants representants de governs de les regions de la conca mediterrània. Perquè aquest debat sigui tan complet com útil, comptem, a més, una vegada més, amb experts regionals, amb el coneixement de l'IEMED i amb els socis de la MedCop Alliance. Enguany abordarem com la governança mediterrània pot esdevenir més eficaç, més coordinada, més orientada a l'acció dins del marc del nou pacte per la Mediterrània, que és necessàriament, o que ha de ser necessàriament, el full de ruta comú a tots nosaltres. Ho fem en un moment en què la política i la geografia tornen a posar la Mediterrània al centre de diverses crisis i de molts reptes, des de la guerra a Gaza i al Líban fins a la gestió dels fluxos migratoris, passant per les conseqüències del canvi climàtic, que tan durament estem vivint aquests dies aquí, a Catalunya, però també a moltes altres regions mediterrànies. Fa un any parlàvem d'un pacte per la Mediterrània de la Unió Europea encara en discussió. Avui no només ja ha estat aprovat, sinó que ja compta amb un pla d'acció aprovat des de l'abril, que s'haurà de revisar cada 6 mesos. La propera versió està encara aquesta tardor i haurà de tenir en compte els inputs que la Comissió Europea hagi rebut per part d'actors tan rellevants com molts dels que esteu avui aquí presents en aquesta sala. Per això el que debatrem aquí avui i demà té un valor concret, no simbòlic, no és parlar per parlar ni aprovar declaracions pel gust de fer-ho. És una oportunitat, ha de ser una oportunitat real d'incidir en aquest procés obert abans que les decisions quedin fixades pels propers mesos. En paral·lel, 3 institucions estan aportant la seva mirada, cadascuna en el marc del seu mandat: l'Assemblea Regional i Local Euromediterrània, el Comitè de les Regions i el mateix Parlament Europeu. Totes 3 coincideixen en un punt que des de Catalunya compartim plenament i que espero reculli també el favor de molts dels presents aquí avui, i és que cal passar de la simple consulta a una governança multinivell real i estructurada amb mecanismes formals que permeti anar més enllà dels simples gestos de bona voluntat. De la mateixa manera que demanem una veu estructurada de les regions en molts altres àmbits, ho fem també amb tot convenciment en el cas de la cooperació en l'àmbit de la Mediterrània. Per coherència amb la distribució territorial de competències de molts estats, per la necessitat d'escoltar els que més a prop estan dels ciutadans, per tenir en compte la gran diversitat interna que pot existir dintre d'un mateix estat i perquè, en definitiva, una governança multinivell sempre serà més representativa i, en molts casos, també més democràtica. Quin contingut tenen aquestes jornades? Aquest matí parlarem precisament d'això, de la governança, posant sobre la taula iniciatives concretes que, si reben un suport generalitzat, poden ser recollides
o haurien de poder ser recollides en la revisió del Pla d'Acció d'aquesta tardor. A la tarda parlarem de diplomàcia territorial en un context en què la diplomàcia clàssica troba límits. La cooperació entre territoris aporta un valor propi que en cap cas ha de ser contradictori amb el rol dels estats, però sí complementari. I demà portarem el debat a un nivell polític i estratègic, a una taula amb més d'una quarantena d'actors rellevants perquè les idees que es comparteixin trobin el seu camí cap a qui té la capacitat d'incorporar-les en la seva acció legislativa o de govern. Com bé sabeu, el pacte es va elaborar mitjançant un procés de consulta que va implicar totes dues ribes de la Mediterrània, des de les primeres consultes i sessions tècniques a Brussel·les, a Rabat o al Caire, fins a la seva aprovació per les institucions europees, i ara el que toca és fer-lo realitat sobre el terreny. I perquè tingui resultats tangibles, insisteixo, les autoritats regionals i locals haurem de ser presents també durant tot aquest cicle. Per fer-ho possible, pensem han de convergir 4 punts que mencionaré molt ràpidament. Primer, una cooperació descentralitzada, transversal i integral que travessi les diferents polítiques sectorials. Segon, un treball en xarxa territorial, interregional i transfronterer, xarxes que ja existeixen, la Comissió Intermediterrània de la Conferència de Regions Perifèriques i Marítimes, MedCities, l'Euroregió Pirineus-Mediterrània, l'Euroregió Adriàtica-Jònica, etc. Més pes real del sud, un aprenentatge continuat i constant entre tots els sectors i un finançament a l'altura, a l'alçada de les circumstàncies. El proper marc financer plurianual hauria de ser l'oportunitat per donar al pacte recursos substantius, és a dir, per conservar i per incrementar els programes Interreg Euromed i NextMed, així com que l'instrument Global Europe incorpori també una perspectiva mediterrània lligada al pacte. Aquests 2 dies es reuneixen aquí, per tant, els qui tenen la responsabilitat institucional del pacte d'una banda i que el fan possible cada dia de l'altra. Governs regionals, locals, agents econòmics, empresarials i el món de la recerca. Catalunya aportarà la seva experiència, aportarà també el seu networking, aportarà una relació intensa amb diferents organismes i institucions a Brussel·les i a la resta d'Europa, aportarem l'experiència de l'Institut Europeu de la Mediterrània, aportarem també el nostre vincle cada vegada més estret amb la Unió per la Mediterrània, amb la qual acabem de signar un memoràndum d'entesa que ens permetrà intensificar encara més aquesta relació i ajudar a consolidar Barcelona com un dels referents principals de les polítiques mediterrànies. I acabo, com he començat. Aquesta sala avui no és només un fòrum de discussió, és també un espai d'implementació. Hi ha un context, que és el pacte i el seu pla d'acció. Hi ha actors rellevants, institucions, territoris, xarxes, empreses, centres de recerca. Hi ha contingut i experiència aprovada, amb iniciatives que funcionen, i hi ha també una finestra d'oportunitat oberta fins a aquesta tardor. El repte és que la nostra contribució positiva faci d'aquest mètode el procediment habitual i que es converteixi, per tant, en una peça estable del disseny institucional del pacte. En qualsevol cas, el moment d'incidir en l'agenda mediterrània de la Unió Europea és ara i el context juga a favor. Us convido, per tant, a fer que d'aquest parell de dies traguem un debat profitós i exigent, conclusions factibles i que ajudem tots plegats des del consens i des de les aliances a trobar aquest futur compartit per la Mediterrània, un futur que ha de ser digne del que reclamen els seus habitants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Donem pas ara a la secretària general adjunta de la Unió per la Mediterrània, Màriam Diallo. Endavant. Ministers, distinguished colleagues, friends, good morning to you all. It's a pleasure to be with you today in this beautiful setting for this major rendezvous
of the Euro-Mediterranean cooperation. Let's face it, the world around Mediterranean cooperation has changed faster than the way we organize cooperation itself. For many years, international cooperation was organized around sectoral policies with climate, energy, migration, and development treated as separate policy conversations. And that model delivered important results. But today, these issues are inseparable. They shape and influence one another and require a much more integrated approach. Cooperation is no longer only about development. It's about resilience, stability, competitiveness. So in this context, doing more will not be enough. We need to change the way we work. And this is the direction that the Union for the Mediterranean has taken. Our new strategic vision, focusing on connectivity, stability, and resilience, reflects that ambition. In today's interconnected world, resilience is increasingly built through cooperation, and this is where organizations like the UFM adds value. In our case, we bring Mediterranean countries together. We build consensus around shared regional priorities, and we help turn that consensus into collective action. And this does not stop with national governments. Many of the policies we discuss at regional level are delivered at local levels by regions, cities, local authorities. But it's important to have this common framework because we know that without cooperation, effort risk becoming fragmented. Now, once the political consensus is built, the UFM can help mobilize international organizations, financial institutions, development agency, private sector, and other partners to support implementation. And this is what we did with the Blue Mediterranean Partnership, this initiative that has mobilized over 1 billion euros towards blue sustainable economy. The Pact for the Mediterranean also offers an important opportunity to rethink how we organize regional cooperation. But its success will depend not only on the priorities it sets, but also on how those priorities are shaped, owned, and delivered. Above all, it must be seen not only as a European agenda for the Mediterranean, but as a shared Mediterranean agenda, one that is shaped with all members, not only for them. And as the only organization bringing together all 43 member states on equal footing, the UFM provides a space where member states can shape common regional priorities together, ensuring that the perspectives of the both shores are reflected, building consensus, strengthening ownership needed for implementation. Because implementation, it's not just about projects, it's about agreeing on what we should do together, where regional cooperation adds values, and how each of us can contribute to a shared agenda. I think one of the Pact's strengths is that its implementation is building on existing regional mechanisms such as the UFM, rather than creating parallel structures. We are working with the European Commission to ensure that the UFM ministerial process and regional platforms play their full role in the Pact Action Plan while supporting balanced regional dialogue on shared priorities. And for us, this is the right approach. The objective is not to create more meetings, more structures. It's to give greater purpose to the ones we already have. Our platforms already bring together member states, regional institutions, and key stakeholders. Now, we need to use them to coordinate action, strengthen ownership, accelerate implementation, and deliver tangible regional results. Because today,
Cooperation is no longer judged by the conversations we start, but by the outcomes we deliver together. I thank you. A continuació, demanem que pugi a l'escenari el president executiu de l'Institut Europeu de la Mediterrània, Sabin Florença. Endavant. Molt bé, benvolgut conseller, querido secretari d'Estado, dear senior deputy secretary of the Union for the Mediterranean, dear friend. Molt bon dia a tots, benvinguts a aquesta nova edició dels MedCat Days. És un plaer donar-vos la benvinguda, també en nom de l'Institut Europeu de la Mediterrània, i dono les gràcies per la confiança que ens continua fent el conseller i el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea de la Generalitat. I els dono les gràcies per impulsar un any més aquesta iniciativa i, com deia, per convidar l'IAMED a participar-hi com una institució col·laboradora i ens sentim molt honorats de poder-hi col·laborar. Vull donar també les gràcies a totes les persones que ens acompanyeu, avui representants de les institucions europees, dels governs nacionals, de les regions, de les ciutats, del món acadèmic, de la societat civil i del sector privat. Ens reunim, a més, en un any especialment significatiu. Fa 40 anys, Espanya ingressava a la Comunitat Europea, una fita que va consolidar la vocació europea de Catalunya i que va reforçar també la seva projecció mediterrània, perquè Catalunya sempre ha mirat a Europa, però ho ha fet des de la Mediterrània. La nostra història, la nostra economia, la nostra cultura i la nostra manera d'entendre el món estan profundament lligades a aquest mar i al llarg dels segles han estat l'espai d'intercanvi, de diàleg, de prosperitat, però també de tensions i de reptes compartits. És precisament aquesta mirada la que inspira trobades com els MedCat Days. Barcelona ha estat des de fa dècades un dels grans espais de reflexió sobre el futur de la Mediterrània. No només perquè acull la seu de la Unió per la Mediterrània, com la senyora Diallo ens acaba d'explicar, sinó perquè aquí també va néixer el procés de Barcelona l'any 1995, sinó, a més, perquè aquesta ciutat ha entès sempre que la cooperació mediterrània no és una política exterior més, és una aposta estratègica de la societat catalana en el seu conjunt i, a més, en un punt en què sempre hi ha hagut consens molt important entre la ciutat de Barcelona, el govern de Catalunya i el govern de l'Estat en quant al que és la prioritat de la política mediterrània i a fer-ho de conjunt amb les institucions de la Unió Europea. Today, that commitment is entering a new phase. The Pact for the Mediterranean, presented by the European Commission last November, offers an opportunity to renew relations between the two shores of our sea in a context that is profoundly different from that of 30 years ago. Yet, as we all know, that pact alone cannot transform reality. Declarations of intent are essential, but they only matter if they can be translated into concrete action, effective policies, and tangible results for citizens, as it is due now with the action plan. At the IAMED, we have had the privilege of supporting this process from very close. Over recent months, we have coordinated on behalf of the European Commission an extensive series of consultations and discussions held in Rabat, in Cairo and Brussels, and more recently in the recent weeks in Cyprus, bringing together more than 1,000 experts participants, including policymakers, institutional representatives, local and regional governments, businesses, universities, research centers, and civil society organizations. One very clear conclusion has emerged from this listening exercise. The Mediterranean does not simply need new instruments, it needs as well a new way of cooperating. In this respect, the new Pact for the Mediterranean offers an opportunity to revive the spirit that inspired the Barcelona process, the ambition to build a partnership of equals founded on shared interests and shared responsibility for addressing the major challenges facing the region. Naturally, today's context is profoundly different from that of '95.
We live in a Mediterranean shaped by the impacts of climate change, the energy transition, growing social inequalities, migration flows, geopolitical tensions and conflicts that continue to affect the lives of millions of people, unfortunately very often in devastating ways. This is, of course, a geographical reality, but above all, it is a political one. This is why it is so important that today's discussions focus on the role of regional and local governments. Too often, when we speak about Euro-Mediterranean cooperation, we think exclusively in terms of relation between states or with the European institutions. Yet the Mediterranean is also built from the ground up. It is built by cities working together on mobility and energy, by regions sharing experience in water management, climate adaptation and innovation, by universities developing joint projects, by businesses creating investment and employment, and by a civil society that has so often managed to keep channels of dialogue open, even when political relations have become difficult. Catalonia knows this reality very well. Decentralized cooperation is an integral part of our understanding of international relations because we know that cities and regions are not simply policy implementers. They are indispensable actors in building partnerships and developing shared solutions. This is why it is so important that multi-level governance become more than a guiding principle and develop into a new effective working practice. Today's sessions on the governance of the Pact for the Mediterranean and on territorial diplomacy provide an excellent opportunity to move in that direction and strengthen coordination across all levels of government. This is why gatherings such as the MedCat Days are so valuable. They provide a space in which we can listen to one another, exchange experiences, and build the partnerships that will truly enable us to move from the pact to impact, as the title of this conference says. So I hope today's discussions will help us move closer to that goal. And thank you very much for your attention, and I wish you a very fruitful conference. Gràcies. I per tancar aquesta benvinguda institucional, donem pas al secretari d'Estat per la Unió Europea del Govern d'Espanya, Fernando Sampedro. Endavant. Querido conseller, querido amigo Jaume, querida secretaria general adjunta de la UPM y el secretario general querido embajador, presidente ejecutivo del IEMED, queridas autoridades, queridas y queridos todos, buen día, buenos días, good morning. Es un placer volver a acompañaros en esta 7ª edición de los MedCat Days. Quisiera agradecer a la Generalitat y al IEMED la invitación y es un placer hacerlo, como decía el embajador, en un año que coincidimos con la conmemoración, efectivamente, de los 40 años de España en la Unión Europea, en el marco de esos 50 años en libertad, y hacerlo en Barcelona. Conmemorando esos 40 años en la Unión Europea y esos 50 años en libertad en los que España se abrió al mundo, se abrió a Europa, incorporó una nueva mirada de Europa hacia el Mediterráneo, una nueva mirada hacia el Mediterráneo también desde España. Porque, como ha dicho el ministro Álvarez, el Mediterráneo es un eje central de la política exterior de España, es una de sus espinas dorsales y por eso estamos convencidos de que debe ocupar también un lugar central en la política europea. En el contexto geopolítico actual, la cooperación para lograr la paz, la estabilidad y la prosperidad en la región euromediterránea, que son principios fundamentales del proceso de Barcelona, es cada vez más importante, es esencial. Si aspiramos a un futuro de paz y estabilidad, debemos construirlo de manera conjunta, y si aspiramos a la prosperidad, esta debe ser compartida. El futuro de ambas orillas está indisolublemente ligado, es un futuro de una única orilla. Esta es precisamente la visión que inspira el nuevo Pacto por el Mediterráneo, que, como saben, fue establecido con motivo del 30º aniversario de la Declaración de Barcelona y tiene como objetivo renovar el compromiso de la Unión Europea de reforzar los lazos con los países del sur del Mediterráneo.
El pacto constituye también un esfuerzo estratégico y cooperativo para transformar los retos regionales en oportunidades, fortalecer los lazos económicos y sociales y mejorar la seguridad y la resiliencia en toda la región mediterránea. Moviliza financiación del Instrumento de Vecindad, Desarrollo y Cooperación Internacional, del futuro Instrumento Europa Global, que estamos discutiendo en el contexto del próximo marco financiero plurianual, y, por supuesto, del Global Gateway, así como las contribuciones de los Estados miembros, los socios del sur del Mediterráneo, las instituciones financieras internacionales y el sector privado. Por otro lado, el pacto se concibe como un marco flexible en constante evolución a través de ese plan de acción que se actualizará periódicamente para responder a las prioridades emergentes y maximizar su impacto, pasando del pacto al impacto. Como recordó también hace solo unos días aquí, también en Barcelona, el ministro Álvarez, trabajamos desde España para que se reconozca la relevancia y prioridad estratégica del Mediterráneo para la Unión Europea y queremos que los logros de la creación de la Comisaría Europea, que nos acompañó efectivamente en aquel acto de noviembre, para el Mediterráneo y el Plan de Acción para el Mediterráneo, lanzado también aquí en Barcelona, con ocasión del 30º aniversario del proceso, sigan concretándose en oportunidades en el nuevo Plan de Acción que está previsto para este otoño. Como bien sabéis, el Mediterráneo Oriental, Oriente Medio, atraviesa un momento muy grave, un momento de conflicto, de estabilidad, de catástrofe humanitaria. Y la realidad es que estabilidad, prosperidad y resiliencia del Mediterráneo se encuentran estrechamente interconectadas con el futuro de Europa. El Pacto por el Mediterráneo es el marco estratégico para fomentar la cooperación, la paz y el desarrollo sostenible en toda la región euromediterránea y es además una plataforma fundamental para reforzar la integración regional e impulsar las prioridades compartidas entre Europa y la orilla sur. Representamos también una oportunidad para transformar los desafíos compartidos, tales como la degradación medioambiental, la gestión de la migración y la integración económica, en oportunidades de estabilidad, prosperidad e intercambio cultural. Ese enfoque es el que se alinea con nuestros objetivos estratégicos más amplios, recogidos en la estrategia del Gobierno de España de Acción Exterior 2025-2028, que destaca el multilateralismo, la cooperación regional y el liderazgo en áreas como la diplomacia climática y la inclusión social. España considera que el pacto forma parte también de una visión estratégica más amplia que engloba a los actores clave y a todos los niveles. Mientras trabajamos por un enfoque macrorregional mediterráneo, también desde la perspectiva de las políticas de desarrollo regional de la Comisión, el pacto proporciona el marco práctico para reforzar la gobernanza, la conectividad y la coordinación de políticas en toda la región. Sabemos que una auténtica asociación euromediterránea requiere también un firme compromiso por todas las partes. El éxito del pacto dependerá de un sistema de gobernanza, que se va a discutir estos días, inclusivo, transparente y basado en una auténtica copropiedad. Al mismo tiempo, su aplicación debe basarse en una sólida arquitectura institucional existente, como desde luego es el papel que la Unión por el Mediterráneo está llamado a jugar también en este ámbito por el rol central y esencial que desempeña. Y no podemos olvidar que para una implementación eficiente el pacto debe contar con la participación de las instituciones financieras, las organizaciones regionales, autoridades regionales y locales, la sociedad civil, el mundo académico y el sector privado. Voy concluyendo. España cree firmemente que la cooperación para construir la paz, la estabilidad y la prosperidad compartida en nuestro espacio mediterráneo común, los principios que inspiraron el proceso de Barcelona hace 30 años, han adquirido una relevancia sin precedentes en el actual contexto geopolítico, cambiante y volátil. El nuevo Pacto por el Mediterráneo refuerza esta visión y establece un marco renovado de cooperación estratégica como parte de una asociación renovada, una oportunidad que merece la pena aprovechar. España está plenamente comprometida a traducir esta ambición en acciones concretas, en impactos concretos, en resultados tangibles y nuestro éxito impulsará la cooperación mediterránea y contribuirá a crear un futuro pacífico, resiliente y próspero para todos. Muchas gracias.